és només cultura entesa com a arts i escèniques, o sigui arts plàstiques, o sigui música, etc., sinó la cultura entesa com a veritable canvi de coneixement. Com es pot Barcelona eixamplar avui dia? És com si estiguéssim vivint de renda de Gaudí i estem vivint de renda dels Jocs Olímpics i del Maragall i no som capaços encara de trobar un discurs genuí, propi i actualitzat. I pensava que a través de la cultura i del coneixement, la creativitat en sentit ampli, ho podíem trobar, perquè la creativitat és la que ha donat sempre, encara que també sempre un tòpic no ho és, caràcter i fet distintiu a Barcelona. Un gran al·licient per Barcelona i una gran eina per diferenciar-se i per impulsar la singularitat que té és tenim un grandíssim talent en la gent i en la gent jove, però un talent brutal. Ens falten segurament estructures per coordinar millor aquest talent a tots nivells, no només públiques sinó també privades, acadèmiques, etc. Jo crec que el fet singular de Barcelona podria ser abraçar la confluència, i aquí em recorda el Jorge Wagensberg, amic i gran savi, que deia que la innovació avui dia està en la hibridació, en juntar mons diferents. La societat civil, que crec que és la que estem pitjant i sempre surten aquestes idees de la societat civil i és qui fa avançar, al final es veu en una evolució que no parteixen de les grans polítiques, sinó que parteixen del carrer. Encara hi ha lloc per l'espontaneïtat a Barcelona. I tant. S'ha de mirar molt, jo crec que hi ha molt a la perifèria. El centre està molt acomodat. Això és veritat. I jo començo a donar-me compte que a les perifèries i als barris està sorgint i a més que han estat els veritables acollidors dels nouvinguts, i et dones compte que està succeint coses, almenys en el meu sector, en el musical, estan succeint coses i interessants, i segur que en altres àmbits també. Històricament, les grans ciutats sempre han estat les mateixes en el rànquing de les ciutats preferides, i de cop i volta Barcelona s'ha incorporat. Amb 25 anys sembla molt temps, però des d'una perspectiva històrica és molt poc temps. Les grans ciutats del món han estat sempre grans ciutats del món durant molts anys i han tingut una capacitat per adaptar-se a aquest fenomen molt, molt potent. I Barcelona ha tingut que fer els deures en molt poc temps. La ciutat com a tal s'ha situat en uns nivells molt potents i això li obliga a saber-se reformular, tant des d'un punt de vista de la pròpia marca Barcelona com de la compatibilitat d'això dintre de la seva pròpia societat. Un dels punts que Barcelona l'ha fet ser com molt resilient i molt innovadora i molt trencadora, etc., és a part d'aquest port que tenim i aquest caràcter comerciant, que el llegat al final pesa i els gens ens pesa com han estat històricament els ciutadans d'aquesta ciutat, hi ha també que amb una crisi és un moment meravellós per eclosionar i fer coses diferents. I Barcelona va ser potentíssima a nivell cultural i a molts nivells just quan acabava la dictadura. Va haver una gran eclosió cultural, competitiva, de coneixement, de ganes de... A mi m'agradaria apel·lar aquell esperit. Hem de ser molt contundents en saber que això és la societat civil qui ho ha de demanar i exigir als poders polítics que acompanyin dintre d'aquest procés. I aquí jo crec que hem de reclamar una complicitat més clara públic-privat i acadèmia. Correcte. És a dir, segurament el que falta en aquest país i en aquesta ciutat són els nodes de connexió entre el que és administració pública, acadèmia, empresa, societat. Estem a vegades massa a mercè dels canvis polítics quan podia haver-hi acords mínims de continuïtat dels projectes. Totalment. A mi, això me'n recorda el que diuen els xinesos perquè estan, per altres coses, perquè estan evolucionant i diu, és que nosaltres pensem a 25 anys, vosaltres a 4. Un altre tema que crec que també ha funcionat i cada vegada està funcionant millor de la ciutat és que jo crec que es va començar a l'època Maragall, és potenciar els barris i com els barris ara tenen molta més vida, tan diferents, amb personalitat pròpia.